Hola, Yolanda. Hola, Pere. Bueno, ja saps a què has vingut? Sí, home, i tant. Estem aquí per intentar explicar per què fer un podcast. Ah, exacte. Espero que vinguis amb la lliçó apresa, perquè jo m'he preparat alguns motius, Oh, carai, que és una competició, això? Vinga. No, és molt millor que això. Aviam, des dels inicis d'internet, què és el que sempre ha funcionat a la xarxa? Ostres, doncs, aviam, ara em venen unes quantes coses al cap, no sé. Bueno, aviam, doncs per explicar per què fer un podcast, et dono la benvinguda a tu i als nostres oients als 5 motius per fer un podcast. Ah, vale. És a dir que, vaja, que farem una llista de les de tota la vida, no? Exacte. Sí. Bé, un clàssic. Sí. Estàs escoltant Jurispot, el podcast de Jurisdoc. Molt bé, doncs els 5 motius són: 1. Per connectar amb la gent com els Obama. 2. Per explicar què fem i qui som com el Centre Pompidou. 3. Perquè s'enamorin de tu com a la pel·lícula Hair. 4. Per divulgar a través d'històries com la National Geographic. Molt bé, i el 5è? El 5è és per generar coneixement, com la Biblioteca del Congrés dels Estats Units. Bueno, i qui comença? Va, tu mateix. Què passa amb els Obama? This election had many firsts and many stories that will be told for generations, but Doncs que són superpolifacètics, no? I entre mil altres coses, tenen un podcast. Oh, sí? Sí. Ai, de tots què dos. parlen? Bueno, de fet és que, saps què passa? Que en tenen més d'un. Ah. El Barack Obama fa un podcast amb el Bruce Springsteen i la Michelle Obama en té un altre que es pot escoltar a Spotify, en el que xerra doncs, com amb gent propera, amb son germà, amb amics, amb col·legues. In this first season, I'm going to be talking with some of the people I'm closest with. My mom, my brother, my friends, my... I no paren d'explicar doncs, anècdotes que han viscut, coses que han compartit, entren també així amb coses molt íntimes de la relació que tenen. Caram. I clar, això és com parlar de temes com molt universals que ens afecten a tothom, no? La família, el matrimoni, la maternitat... Ja, però creus que algú voldrà fer un podcast per assemblar-se als Obama? No sé. Home, dit així, però, clar, aviam, jo crec que bona part de l'èxit dels Obama és gràcies a que són com molt bons comunicadors, no? Totalment, sí, aviam, no és gaire habitual, que la gent faci podcast o parli de coses més aviat íntimes. No, i menys si ets un president dels Estats Units. Totalment. Llavors, clar, tots dos van entendre molt bé aquesta manera de connectar amb l'audiència, no? De com s'havien de mostrar doncs, amb normalitat, al mateix nivell, parlant de tu a tu. I em sembla que precisament aquest és un bon motiu per fer un podcast. Si t'adones que vols connectar i apropar-te a la gent, llavors pots fer un podcast com els Obama. Vale, però creus que ara actualment podríem dir que fer podcast és una moda? Bueno, O no? hi ha gent que ho pot pensar, però al final no s'ha de fer un podcast només perquè sigui una moda. Mira, pensa que la meitat dels internautes d'Espanya van escoltar un podcast al 2021. Això són més usuaris que els que tenen Twitter o LinkedIn a Espanya. Déu-n'hi-do. Sí, i per exemple, et dono una altra dada. Mira, Aviam. la NPR, la ràdio pública americana... Ah, sí, els que fan la ràdio ambulante, no? Sí, exacte, els mateixos, Vale. sí. Pues la NPR fa uns estudis cada any i han vist que al 2014 el 80% de l'àudio parlat que escoltaven els americans venia de la ràdio, ¿vale? I ara, al 2022, aquest àudio parlat de la ràdio ha baixat fins al 50%, perquè els podcasts i els audiollibres els hi han guanyat aquest terreny. Molt bé, ostres. T'has documentat, Sí, s'intenta, home, perquè vegis que hi ha molta gent que escolta podcast, per tant, és una manera amb la que pots connectar. Vale. Bueno, vinga, va, em toca. Coneixes el Centre Pompidou de París? Sí, i tant. Hi vaig poder anar fa uns anys i em va encantar. Doncs mira, el Pompidou també té podcast, vale? N'ha fet ja uns quants de diferents. Al final ho estan utilitzant actualment el format àudio com una de les maneres de digitalitzar el museu. Vale. Llavors, per exemple, ells tenen una sèrie, vale, que es diu Un podcast, una obra. Llavors, en cada capítol expliquen una obra de la seva col·lecció. Vale. I a vegades, doncs, sobretot, el que és important és que donen veu a experts o fins i tot als propis artistes. Vale? Són els que són els protagonistes d'aquests podcasts. Un podcast, une œuvre. Suzanne Valadon, Adam et Ève, 1909. Et comment on dit muse au masculin? Ah bah ça, on m'a déjà posé la question, mais je crois que c'est muson.
Vale. Això, mira, em recorda a un podcast que feien el MoMA i la BBC que es diu The Way I See It. Welcome to The Way I See It. In each episode, we invite a guest to choose a single work from the collection at MoMA, the museum. On també agafen un artista i li fan explicar quina és la seva obra preferida i per què d'entre totes les obres que té la col·lecció del MoMA. Exacte. De fet, això serien maneres creatives de portar el museu més enllà de l'espai físic, és a dir, anar més enllà de la visita presencial i el que pot fer el món digital doncs, és explicar moltíssimes coses, no? Podríem dir que el podem convertir tot el que és els mitjans digitals en mitjans de comunicació de qualsevol entitat, no? Fa uns quants anys, o potser 2, més aviat, no? Amb tot aquest, sí, és que fa molt poc. Exacte, tot aquest tema i pandèmies, etc. No ens podíem imaginar, no?, que es poden retransmetre en directe activitats que desenvolupa un museu. I ara, en canvi, ho fem, i després ho editem i pengem el vídeo al YouTube. O si fem un àudio, el pengem a Spotify. I així el que estem fent doncs, és crear un grandíssim repositori de coneixement. I si a sobre el tenim ben indexat, la gent que vulgui saber dels nostres temes ens trobarà i ens coneixerà. Clar. Bueno, i fins i tot igual van i s'enamoren. Ai, ara sí que ho has lligat bé, això, eh? Molt bé, vinga, va. Motiu número 3. Fer un podcast perquè s'enamorin de tu, com a la pel·lícula Hair. Hello, I'm here. Hi. Hi, I'm Samantha. L'has vista o què? Sí, home, i tant, em va encantar. Bueno, pues a la peli, no?, el Joaquin Phoenix s'enamora d'una intel·ligència artificial. Un moment. Para, que no s'enamora d'una intel·ligència artificial. S'enamora, en tot cas, de la veu de la Scarlett Johansson, que no és el mateix, no? Sí, és veritat. Aviam. Però, bueno, aquí anava, precisament. Mira, Spotify va fer un estudi, ja veus que avui vinc amb molts estudis preparats. Total. Pues va fer un estudi entre els seus usuaris espanyols i resulta que quasi el 60% van dir que les veus que escolten en els seus dispositius, no?, fan que desenvolupin sentiments cap a aquests dispositius. I wish I could put my arms around you. I wish I could touch you. How would you touch me? Un moment. El 60%? O sigui, que tens sentiments cap al mòbil? És que és molt curiós. Carai, tu, Déu-n'hi-do, doncs ja està. Aleshores, cal fer un podcast per posar una veu a la teva empresa i que tothom s'enamori de tu. Bueno, sí, ojalà. Aviam, el podcast no arriba tant, però, bueno, sí que ha de formar part de la teva estratègia digital, no? Igual que fa uns anys, és el que deies abans, et vas plantejar tenir un Facebook, un YouTube, fer vídeos o penjar fotos a Instagram, doncs ara també hauries de pensar en que fer podcast pot ser interessant per afegir una capa més als teus canals de comunicació, no? Where is the line between dreaming and feeling blue? It's 4 o'clock in the evening. El podcast té això que li passa a Joaquin Phoenix, no? Normalment s'escolten al mòbil, amb cascos, això penetra molt en l'oient i és una comunicació directa i molt íntima. De fet, no has ni de mirar la pantalla, o sigui, tu estàs fent alguna cosa diferent i el que vas sentint incentiva la teva imaginació, t'està acompanyant tota l'estona. I, bueno, jo crec que per això, en part, el públic dels podcasts, i això ho diu tothom, no?, és tan fidel i crea més vincles amb el que li parla, no? Ja sigui una persona, una marca, una institució o, bueno, si és Scarlett Johansson, doncs encara més, no? Totalment, està clar. Però, bueno, en realitat no pots enamorar tothom. No, això no, segurament. Vull dir, aviam, la intimitat del format sonor t'ajuda, Però, bueno, també hi ha podcasts pensats per enamorar a micropúblics molt concrets, no a tothom, sinó a gent molt particular. Tu saps com es diu el podcast de la NASA? No. Aviam, jo crec que és un dels millors títols del món. A veure. 2, 1, 0, all engine running. Es diu Houston, We Have a Podcast. Ostres, que bo. Sí, o sigui, està bé perquè a més la NASA és com que fa una mica una broma, no? Com si no es prengués tan en sèrio. Clar. Bueno, jo l'he escoltat i la veritat és que haig de confessar que a partir d'un cert moment m'he avorrit una mica, però perquè és molt tècnic i jo potser no arribo a tant. Però pels que els interessa l'espai o sobretot que dominin el tema a nivell científic, ha de ser genial escoltar la gent que ha participat en les missions espacials més importants de la història. Clar, bueno, potser no és un podcast per tothom, però segurament que aconsegueixen arribar a gent que els hi és propera, no? I aleshores això molt probablement et permet fidelitzar totes aquestes persones. Sí, al final és aquesta comunitat més propera la que, bueno, si vols que segueixin enamorats de tu, ja saps, l'amor s'ha de cultivar, Iolanda. Sí, totalment. Bueno, vinga, va. Au, seguim. Vale, et toca a tu. Motiu número 4. Doncs vinga, aviam, has de fer un podcast per divulgar a través d'històries com National Geographic.
I com t'enganxen? Doncs amb històries. No t'ensenyen només la natura i els animals, sinó que el que fan és construir un relat, una narrativa, i això et fa estar pendent a veure com acabarà la història, no? Jo què sé, si la lleona aconseguirà caçar el senglar, o com l'aranya va teixint la seva tela i després un mosquit s'hi enganxa, intenta fugir però no ho aconsegueix. Clar, és veritat, és com que et van ficant dins d'una història, no? Com a més humanitzada, no? Humanitzen els animals així de forma narrativa i t'allarguen l'agonia. Exacte, i precisament el podcast és un format molt narratiu, és ideal per explicar històries. Vale? I ara porto una cita, jo també m'he documentat. Vale? Walter Benjamin, vale? L'any 1936 va escriure: la narració és per si mateixa la forma més artesanal de comunicació. Toma, ja. Vale? Aquesta cita és de l'any 1936, però serviria totalment per descriure la comunicació d'avui en dia, que també és totalment frenètica. Vale? Totalment, sí. Llavors, molts podcasts han triomfat precisament perquè expliquen les coses amb més calma i amb més ganxo narratiu. Hi ha moltes institucions que han vist el poder de les històries. Bueno, clar, i sobretot que també pots explicar temes en sentit com més ampli, no? No només parlant de la teva col·lecció, com els que dèiem del MoMA o del Pompidou. Correcte. I això em porta al número 5. Fer un podcast per divulgar o generar coneixement com la Biblioteca del Congrés dels Estats Units. Tu sabies que aquesta biblioteca guarda una de les 4 còpies millor conservades al món de la Bíblia de Gutenberg? Ah, mira, justament, aquest sí que va revolucionar la comunicació. Veus? O sigui, que aquesta gent guarda com així coses importants, no? Doncs ara la biblioteca també està guardant podcasts. I no només els guarda, sinó que a més en fa. Mira, en tenen un en el que persones reals, quotidianes, expliquen els seus oficis. Ah, que xulo. Sí, està molt bé. I, bueno, clar, llavors és com que la biblioteca no només està plantejant guardar coses que tenen valor, documents i arxius que tenen valor, sinó que està intentant generar coneixement, no? Nou coneixement que sigui valuós. Doncs com això, com documentar els oficis actuals, o també n'hi havia un altre, per exemple, sobre el folklore americà, i el meu preferit, que era sobre cançons d'estiu dels Estats Units. Hosti, que bo. Sí, o sigui, un detall així com que semblaria molt banal, però que al final dona un podcast superentretingut. Mira, em recorda una mica el podcast del Museu d'Història Natural de França, que té un podcast sobre el canvi climàtic i la biodiversitat. I també n'hi havia un altre, el del Museu de l'Home, que parla precisament de racisme. Vale, mira, doncs és un bon exemple, perquè al final són temes dels que poden parlar. No és exactament el que fan, però sí que poden parlar d'aquest tema perquè una mica treballen en aquest territori i poden atreure la gent amb aquests continguts. És el que dèiem una mica això de que qualsevol, avui en dia, no?, té un mitjà de comunicació, ja sigui amb text, amb fotografies, amb vídeo o àudio, però té el seu propi mitjà. Recapitulem. Tornem al principi de tot. Per què hem de fer un podcast? Per connectar amb la gent com els Obama. Per explicar què fem i qui som, com el Centre Pompidou, i per fidelitzar seguidors com la NASA. Perquè escoltar veus a cau d'orella fa que ens enamorem com a Her. Per enganxar a través d'històries com National Geographic. I, finalment, també per divulgar i generar coneixement com la Biblioteca del Congrés dels Estats Units. O el Museu d'Història Natural. Ah, exacte, sí, és veritat, també. I que tot formi part d'una estratègia, és a dir, no s'ha de fer per moda, sinó que ha d'estar tot molt ben pensat. Primer, sempre saber a qui vols parlar i què els hi vols dir. Això seria el que seria el principal, no? Igual que fa uns anys et vas plantejar si la gent amb la que volies connectar estaven a Twitter o a Instagram, i ara realment tenir un YouTube és el més normal del món, l'àudio també ha de ser una pota més d'aquesta estratègia. Mira, com nosaltres fent aquest podcast. Ah, exacte, ens podem aplicar el cuento, Bueno, doncs fins aquí el primer Jurispot de la història. T'ho has passat bé, Yolanda? Home, i tant, això s'ha de repetir, Així m'agrada. Bueno, doncs ens veiem en el proper Jurispot. Fantàstic. Jurispot, el podcast de Jurisdoc.